Tallers Casablanca, digau. Uep, don Gabriel, com va? Ah? Que vos heu lesionat? Un esguins. Esperals. Jugant a petanca. Clar, que és molt perillosa, la petanca. Heu d'anar alerta amb els esports de risc. Ah? Sí, sí, en acabar sortiré i vendré cap a casa vostra. Vinga, sí, entesos. I posau-vos gel, eh? Molt bé, vinga. Fins després. Adéu, don Gabriel. Sa punyeta. Típic, don Gabriel s'ha lesionat jugant a petanca. I és que ja se sap, les bolles són perilloses. I don Gabriel ja té una edat per practicar esport de risc. Però ha demostrat tenir seny, eh? Sí, eh? Perquè m'ha deixat a mi al capdavant del negoci. Oh! Ai, quina malada me fa aquesta cremada. Només fa pena que la m'hagin d'emputar. Així que jo que pensant que massa virilitat, m'entens? Don Gabriel, aquí teniu tot això. Aquí és tot, eh? Teniu factures, pagaments, rebuts... Veus el moble bar. Sí. I tot treu el whisky. Però, hòstia, el més bo que vegis, eh? En el fons, don Gabriel és un bon home. A vegades pareix una mica distant, eh? Però jo sé que m'aprecia. I això té un nom, eh? Amistat. Quin detall, don Gabriel. Aquest no té res a veure amb els que me donen fresqueta. Però què fas? I qui t'ha dit que veiessis? I tu saps què val, això? Que ho visquis per mi, venga. Ai, perdoni, jo me pensava que... Me pensava. Ah, bé, fes sopar, que tenc una banca balsa. Sí, ara hi va.